Haver guanyat el València Negre va significar una gran alegria, una emoció tremenda. Era un premi que jo ja m'havia quedat a les portes d'haver guanyat ara fa, crec que 3 anys, amb en diuen Fletxa, i era un premi que jo somiava molt en pujar a aquest escenari, a replegar-lo i tindre'l per al mateix personatge, per al Fletxa, i a més amb tota la sèrie de companys i companyes que m'han precedit, no? La Raquel Gámez, Núria Cadenes, després Andreu Martín, el propi Silvestre Vilaplana que m'ha acompanyat en la replegada del premi. Doncs és un gran honor i un plaer. És un premi que té moltíssim, el premi de major prestigi que se dona a València, no? I això de saber-lo guanyar suposa una alegria tremenda, ja te dic. I bé, per treballar amb un Fletxa una miqueta més reflexiu, però igualment tarambana, igualment festiu, igualment amb la seva marca personal de ser un tio que té uns mètodes, diguem-ne, poc ortodoxos i al mateix temps molt divertits. Sí, efectivament, el Premi València Negre de fet ha portat una sèrie de conseqüències molt immediates. Una és, diuen Fletxa arribarà en breu a la 4ª edició, Fletxes Desviades ja ha arribat a la 2ª edició, volem posar en la portada del llibre el certificat del guardó, no? Com a premi a millor novel·la del València Negre. I sí, a mi de seguida vaig rebre la telefonada dels editors per a comunicar-me això i també per a, d'alguna manera, posar calendari a la resta d'entregues de la saga. Jo crec que va creixent el panorama negre valencià a poc. De fet, sé que a la nostra editorial, a Cris.cat, hi haurà dos signatures sonades, 2 incorporacions sonades en breu. Però és que damunt, pel que em consta a mi, hi ha un premi de literatura de falles que publica Bromera, que es fa al setembre, que cada vegada està agafant la tonalitat de novel·la negra fallera, com aquí que diu, que és una mescla de gèneres i d'històries. Però sí, jo crec que la literatura negra està convertint-se en una cosa, en totes les literatures, en castellà, en valencià, en anglès, en qualsevol idioma, molt transversal.